Ens acompanya la Teresa Pelae Domínguez, de la Universitat de València. I bueno, tu sí que estàs fent el doctorat, crec que sí. I ens parlarà més. Molt bé, doncs com vulguis, sí. Doncs abans que tot i a tots, també vull començar agraint a l'organització de les jornades haver acceptat la meva proposta i que en realitat forma part de la meva tesi doctoral en curs sobre l'esclavitud a les galeres de la monarquia hispànica durant els regnats de Felip II i Felip III. És sabut que les galeres tenien una necessitat fonamental, que eren remers. Remar, evidentment, era un treball dur, però sobretot poc qualificat i al qual, per tant, es va destinar com a obra esclava. Encara que no sols, també van servir al rem de les galeres convictes, anomenats forçats o galiots, i voluntaris que cobraven un sou, anomenats bona boia, que en realitat moltes vegades eren forçats que havien acabat la condemna, però que romanien al rem. Aquests remers o xusma, units oficials, mariners, soldats i eventualment passatgers de major o menor llinatge, formaven una microsocietat particular a bord d'aquestes embarcacions on les persones de les més diverses procedències i els més diversos estats socials, estrats socials, convivien en un espai difícilment compartimentat. L'expressió marítimes cases, per referir-se a la galera que he usat al títol de la meva ponència, la va escriure Miguel de Cervantes en la seva obra llicenciat Vidriera. Cervantes va descriure les galeres com aquelles marítimes cases a donde lo más del tiempo maltratan las chinches, roban los forzados, enfadan los marineros, destruyen los ratones y fatigan las maletas. I en realitat és una expressió molt il·lustrativa de la galera com la unitat administrativa més menuda, una casa en el sentit aristotèlic dins de les esquadres de galeres catòliques, enteses com a àmbits amb jurisdicció pròpia dins del conglomerat territorial que era la monarquia hispànica. Així, les galeres van ser espais densament poblats amb una proporció esclava particularment elevada, comparades amb altres espais amb esclaus com les cases domèstiques de la monarquia hispànica d'aquests segles. Per analitzar la població esclava de les galeres, en la meva tesi, estic recorrent a la documentació administrativa de les esquadres. Comptadors, veïdors, veïdors, proveïdors, tenidors de bastiments i pagadors formaven el cos d'oficials del sou que en els seus llibres s'encarregaven de gestionar la consignació de les esquadres custodiant els diners rebuts i fent efectius els pagaments necessaris. També controlaven les necessitats de les galeres i registraven els seus pertrets, els bastiments i la tripulació a bord. I la seva activitat va originar una gran quantitat de documentació que està a l'Arxiu General de Simancas. I els esclaus, com a part de la tripulació de les galeres, en concret de la gent de rem, impregnen aquesta documentació. Cada un d'aquests documents, però, es va crear amb un objectiu i, per tant, es va registrar en ell un tipus d'informació. Així que és important conèixer les raons de ser dels documents estudiats per entendre al seu torn quina és la informació concreta que ens donen sobre els esclaus i evitar el caos metodològic. Per tant, us mostraré algunes primeres aproximacions que he fet a partir de diferents tipus de fonts i diferents espais de l'Armada Hispànica. Un dels primers documents que ens posen front d'aquests remers esclaus són els alardes, que es diuen en castellà, o mostres, és a dir, una espècie de censos que ens mostren la població d'una galera i un moment concret. En aquest alardes, el veïdor registrava la tripulació durant uns mesos, normalment des que durava la temporada de navegació, amb l'objectiu de tenir registrades les racions de menjar que haguessin sigut necessàries per a la tripulació de la galera. Per tant, apareix la identificació de l'oficial, el mariner, el forçat o l'esclau, juntament amb la informació dels dies que eventualment no se li havia donat ració, o bé perquè havia entrat després de l'inici de la temporada de navegació, o bé perquè havia eixit després. És l'exemple d'aquest quart esclau, Abdi de Rusaleum, que va deixar de rebre ració de menjar 55 dies perquè va passar a la galera capitana d'Espanya. Justament aquesta llista és de la galera reial, no la de Don Joan d'Àustria, la posterior, la de Joan Andrea Doria, i vaig poder treballar tots els alardes durant els anys de 1595 i 1602, on es registren els esclaus cadascun d'aquests anys entre els mesos de juliol i desembre. I el seu anàlisi mostra que en el
el total dels 8 anys va haver-hi 923 remers a la galera, entre ells 285 esclaus. Això és un 30,9% de tota la gent de rem. En realitat és un percentatge excepcionalment alt de gent esclava que responia al seu torn a l'excepcionalitat de la galera reial, però no és això el que vull explicar avui. En realitat, si ens fixem en els percentatges per anys de la població esclava en el rem, els percentatges arriben a xifres majors, arribar de fet a més del 41% en 1595. Aleshores, si per al conjunt de 6 anys el percentatge disminueix fins al 39,9% respecte als percentatges anuals, la conclusió és clara. És que els esclaus, passaren menys esclaus en la galera en el conjunt dels 8 anys, però el seu temps de servei era major que el dels seus companys convictes i Bonagolla. I realment, si anem a les dades i veiem els noms que apareixen dels esclaus, un 28% apareix els 8 anys que tenim dades, mentre que Forçats i Bonagolla només un 10% van romandre els 8 anys a la galera reial. Clar, això es pot explicar perquè la condició de Forçat i Bonagolla és temporal, ja que els contractes i les condemnes, si no són a perpetuïtat, finalitzen, i la de l'esclau, sense alliberament o rescat pel mig, és perpètua. Per això, si observem aquesta gràfica que mostra les raons donades per a les incides de cada grup de remers en aquestes alardes, la llibertat per als esclaus és excepcional, només en rescatarem dos. Mentre que els forçats, els quals es dona llibertat, entenem que una vegada finalitzada la condemna en són 9, i els Bonagolla que s'alliberen en són 77. Aquesta condició de ser els que més temps es quedaven al rem feia dels esclaus preferits a l'hora de configurar les xusmes. De fet, Joan Andrea Doria es queixava de que molts dels forçats que li enviaven els tribunals italians ho eren per condemnes de menor a 3 anys, o que aquests reclamaven massa pront de la seva llibertat quan les penes eren més altes, perquè quan aquests remers començaven a treballar més òptimament, marxaven, la qual cosa afectava l'eficàcia del treball. Malgrat això, s'ha de dir que els forçats van constituir la principal font de remers de la galera, als qui es recorria quan necessitava augmentar ràpidament de rem. De fet, el nombre d'esclaus en la galera reial aquest any és prou estable, és que sembla que quan necessitaven remers era més fàcil que els tribunals responguessin i els enviaren que adquirir esclaus, la qual cosa en general depenia de les preses fetes per les pròpies esquadres i amb menys freqüència de les adquisicions al mercat esclavista. Aquesta forma d'adquisició es reflecteix en l'anàlisi de les procedències dels esclaus de la galera reial, la qual cosa també podem conèixer en aquests censos perquè la forma sistemàtica d'identificació de l'esclau és dir el seu nom, el del seu pare i la seva procedència. Com es veu en aquest mapa, a la gran majoria dels esclaus de la galera reial, que són el 85% aproximadament, se'ls assignen procedències islàmiques de l'Imperi Otomà i del Marroc. Només un esclau prové de Sant Tomé, el que el relaciona directament amb el tràfic atlàntic, i també hi ha esclaus nascuts a territoris europeus, potser renegats o esclaus de segona generació, és a dir, fills d'una esclava. En realitat, aquest mapa ens posa davant la diversitat cultural i religiosa que convivia a les galeres i la qual cosa és encara més cert de poc conegut. En realitat, la larga és una font excepcional per a conèixer el món de l'esclavitud mediterrània, però limitada per a conèixer les adquisicions d'esclaus per part de les esquadres. Si es fixem en els gràfics que mostren les raons de les eixides i les raons de les entrades, doncs quasi el 40% de les eixides i més del 50% de les entrades de remers no estan registrades. Sabem que se'n van o que venen perquè d'un any a un altre apareixen o desapareixen de les llistes, però no coneguem la raó. No obstant això, també pot ser una dada significativa. No apareixen, per exemple, les compravendes d'esclaus, la qual cosa no significa que no succeïren, sinó que aquests tràmits es farien, en tot cas, com la major part dels rescats, una vegada finalitzaven les campanyes, quan s'aprestava la galera per a la campanya següent, període que no està registrat en els salaris. I es pot dir que això era més o menys així, segons les dades de la documentació comptable dels esquadres on es reflecteix l'activitat del pagador de les galeres, és a dir, són els llibres de comptes on es registren els ingressos i els gastos de l'esquadra de galeres, per tant també els compravendes i els rescats d'esclaus. Així podem veure en aquestes gràfiques fetes a partir dels llibres de comptes de les galeres de l'esquadra d'Espanya
que aquestes transaccions es feien majoritàriament durant els mesos d'hivern, la qual cosa explica la seva escassa presència en els alarges. És de veres que hi ha un pic de rescats i vendes en juny, però amb tan pocs anys no sé si és significatiu o només coincideix. En realitat, les esquadres de galeres eren molt reticents a les vendes i als rescats d'esclaus a causa de la constant necessitat de gent per al rem. Hem vist que en la galera reial només s'havien rescatat dos esclaus, o només s'enregistrava el rescat de dos, i a les galeres d'Espanya, com veieu, tampoc van ser molts. Ni els llibres de contes, ni molt menys els alardes, solen explicitar les raons que podien portar a una venda de l'esclau, no d'un esclau. No obstant això, la consulta d'una altra documentació paral·lela ens pot donar molta informació en aquest sentit. Per exemple, informes puntuals que es troben entre la correspondència, com aquesta relació que en 1611 el veedor de les galeres de Portugal va enviar a Madrid dels primers esclaus que faltaven en les embarcacions del cristal esquadra des de 1597 a petició de la cort. Clar, aquesta petició responia que en 1607 les havien aprovat unes noves ordenances de les galeres on es dictaminava que els esclaus no podrien ser venuts ni rescatats ni servir a ningú fora del rei sense permís del monarca. Per tant, es va demanar a les esquadres d'aquests reines que manaren la llista dels esclaus que faltaven en les seues galeres, registrant el valor de l'esclau i les raons per les quals s'havia tret. Tradicionalment es diu que eren els esclaus inútils per al rem aquells que venien les galeres. I de fet, si comparem els preus dels esclaus venuts aquests anys en les galeres de Portugal amb els preus dels esclaus en els mercats peninsulars, aquests se solen inserir amb preus iguals o inferiors als dels esclaus pitjors valorats, és a dir, els més vells o amb defectes físics que degradaven el seu valor. Però n'hi havia excepcions. Si veiem la distribució dels preus dels esclaus venuts a les galeres de Portugal, entre els 8 esclaus venuts amb els preus més baixos, el quartil més baix, doncs 7 són qualificats d'inútils, 4 d'ells vells i a més 3 de secs. Però entre els 9 esclaus situats en el quartil contrari de la distribució, només 2 són qualificats d'inútils. Aquests esclaus s'estan venent a més del doble del preu dels esclaus pitjor valorats, assolint preus que solen trobar en el mercat d'esclaus joves i ben valorats. I en la majoria d'aquestes vendes, a més, no s'explicita una raó com la inutilitat o la bellesa. Per tant, les galeres no només estaven venent als esclaus inútils, malgrat les necessitats constants de gent per al rem. Això és més significatiu si s'aproximem als compradors d'aquests 37 esclaus. Dels 27 compradors coneguts, 18 estan relacionats amb l'armada, destaquen els capitans de galeres, encara que són presentes en els variats oficis, l'estat del còmic, l'apotecari, el proveïdor, el metge o l'alguacil. Aquestes dades mostren que al voltant de les galeres se podria estar forjant un mercat esclavista en el qual participaven i s'hi lucraven els oficials relacionats amb les esquadres. Però la eixida de la galera en transant llibertat o venda no sempre va ser una opció. De fet, els remers també solien recórrer a la fuga. I una altra vegada, la comparació entre els diferents grups de remers de la galera reial, per no mostrar aquest gràfic, dona pistes de les seues situacions. En principi, els esclaus, com els Bonavoia, podien baixar de les galeres mentre que els forçats havien de romandre encadenats al banc. Conseqüentment, en aquests 8 anys de la reial van aconseguir fugir 13 Bonavoia, 6 esclaus i només un forçat. Per tant, la capacitat de moviment del Bonavoia dins la galera i en terra havia de ser molt major, així com les solidaritats que aconseguia forjar a l'hora de dur a bon port la seva fugida. Les situacions que podien desencadenar una fugida podien ser diverses i coneixem algunes precisament dels 43 remers fugats en les galeres de Portugal gràcies a aquesta relació que anomenava. Com veieu, 2 van fugir mentre estaven al servei de tercers en terra, un altre va fugir barallant contra les galeres de l'enemic i altres 4 van fer durant tasques quotidianes que implicaven més llibertat de moviments, en taliers o mentre anaven a l'aigua. I també queda registrat el cas d'un altre esclau que fugí mentre estava al servei del barber de la galera. Segons deia el capità italià Pantero Pantera a principis del segle XVII, la causa de la fugida de tants remers
era que els alguacils i els còmics custodiaven malament la xusma i es maltractaven injustificadament. No podem saber si Pantera tenia raó, però podem relacionar-ho amb les dades dels culpats que apareixen a la relació de galeres de Portugal i també als llibres de comptes de les galeres d'Espanya apareixen perquè són els que han de pagar per l'esclau fugit. En ambdós espais, els alguacils i els caps d'esquadra són els que més són culpats per les fugides dels remers, però també tenen importància els soldats. I més enllà de la mala custòdia o els maltractaments, el que es pot dir amb aquestes dades és que els alguacils, com a tasques pròpies del seu ofici, són els que més temps passaven amb la xusma, així com els soldats, els quals, per ordre dels caps d'esquadra, eren responsables en moltes ocasions de baixar a terra amb els esclaus per a recollir llenya o aigua. Aquest gràfic, si vos fixeu, també posa de manifest com els llibres de comptes és molt més freqüent que no conste ni el càrrec o el culpat de la fugida, perquè no és l'objectiu en realitat, mentre que una relació feta a propòsit com la de les galeres de Portugal per a saber per què s'havien tret els esclaus de les galeres, doncs en la majoria de les ocasions sí que tenim aquesta informació. Per altra banda, la mortalitat també s'ha relacionat amb les condicions de vida, evidentment, a bord de les naus. En aquests 8 anys de la Galera Reial, sabem que va morir una mitjana de 2 remers i mig a l'any, però són els esclaus els que tenen la taxa de mortalitat més alta. Van morir 12 esclaus, 6 forçats i un bonaboll. En principi, les condicions de vida no tindrien per què ser més dures per a esclaus que forçats. Tots dos grups rebien les mateixes racions de menjar, però si tenim en compte que els remers esclaus eren els que més anys estaven en la galera, possiblement s'explica aquesta diferència en les defuncions, ja que eren els que més anys aguantaven les condicions de rem i també els que assolirien una edat més alta. En realitat, els accidents eren molt freqüents. I així també registra a la llista de 1611 de les galeres de Portugal. Per exemple, va ser l'alguacil, perquè també es culpa, si n'hi ha culpat en la fugida, en la mort també es registra. I així es diu que l'alguacil de la galera patrona va ser culpat per la mort d'Abdalà de Marroc, perquè va caure mentre anava per aigua. També el cas de Diego de Orac, va morir ofegat a caure de la galera i també es va culpar al patró. Per altra banda, el punt d'Alonso de Rojas va haver de pagar la culpa, va haver de pagar per la mort de Usain de Jergel perquè va morir mentre anava a llevar la seva roba, o el cas d'aquest esclau que es va ofegar mentre l'ajudant de sergent en qüestió el portava al seu quarto. Això presenta una situació interessant. I és que és sabut que l'amo d'una persona esclava podia ocupar-la com volgués, inclús prestar-la al servei d'un tercer. Però diverses legislacions advertien ja des del Digest que si l'esclau fugia o moria a mans d'un tercer, aquest havia de pagar la pena corresponent a l'amo. La idea és que l'amo d'un esclau no podia veure la seva propietat minvada. I tampoc el rei podia veure danyada la seva propietat, els seus esclaus a les galeres, almenys no sense que el culpable ho assumís. Per tant, si podríem pensar que els oficials de les galeres representaven el poder de monarca en la nau com a propietari dels esclaus, sent transmissors d'aquest, la imatge que es destila d'aquestes relacions amb fugides i morts és que els oficials, mariners i soldats, en aquelles ocasions en les quals un remer esclau aconseguia fugir-se o moria, van actuar com a tercers als quals el monarca estava prestant als seus esclaus i en cas de pèrdua havien de recompensar-lo com a amo. Aleshores, fins al moment, es pot dir que les cases foren marítimes, és a dir, que es tractés de galeres, donava una condició particular a l'esclau que vivia en elles. Malgrat que queda molta investigació per davant, es pot apuntar que la relació amo-esclau central en els estudis sobre l'esclavitud era particular a les galeres, ja que l'amo d'aquests esclaus és el rei i el rei queda molt lluny de les persones esclavitzades a les esquadres. Això, junt a la convivència de l'alta proporció d'esclaus, fa de la galera un territori particular d'esclavitud dins dels territoris europeus de la monarquia hispànica. Així tot, aquests esclaus no donaven l'esquena a les esclavituds domèstiques, amb això acaba.
En les mostres de la galera reial ja es registrà on don Andrea Doria hi havia tret remers de la galera perquè serviren a ell mateix i al seu fill, el duc de Pursi. De fet, sabem que aquests anys Doria estava utilitzant els esclaus de les seues galeres, inclosa la reial, per a la millora del seu palau a Fassoro. I lluny de ser un fenomen aïllat, també a Portugal, alguns remers van servir fora de les esquadres i no sols al servei dels capitans generals, que van ser el marquès de Santa Creu i el comte d'Elda, sinó també al servei de tot un conjunt de personatges que significativament estan relacionats amb els càrrecs del regne de Portugal. Per tant, encara que conviure en la galera sent esclau comportava unes particularitats, aquests esclaus també van treballar en terra, no sent una realitat separada i a part de les esclavituds domèstiques en la península. I ja per a concloure ràpidament, doncs, la idea que he volgut transmetre és que una sola font ja dona informació valuosa sobre els esclaus a les galeres, però si creuem la informació de la documentació de veedors, pagadors, correspondència, entre altres, la imatge és molt més completa i així es pot arribar només a quantificar els esclaus de galeres i també aproximar-nos al seu univers relacional i material. I això és tot. Bé, hi ha algú que li vulgui fer alguna pregunta? Penso que això que vaig dir, ho he dit una altra vegada, és una apreciació. El terme galeres, si es fessi un sondeig a Barcelona què és la galera o amb una conversa, no surt mai perquè s'ignora. El supost, ara potser galeres, aquest mol·lusc que hi ha tal i que per cert està ara amb l'era i és budista. Però en canvi en Itàlia la galera s'emplea amb una conversa de tipus normal. Aquell senyor tal, no, està a galeres, vol dir, està a la presó. I quan un despectivament el vol enviar a un puesto futur, no sé què, t'enviaré a galeres. Perquè resulta que és una vida molt futura. És una cosa, sempre m'ha copsat això, perquè aquí és galera, ningú sap ni el que és la galera, ni amb una conversa s'emplea mai. En canvi, Itàlia és normal. Sí, és de veres, i encara diré més en francès, tindre la galera significa estar enfadat, que està disgustat. Bueno, jo m'he fet a més amb italià, m'he sentit més Itàlia, França no m'he sentit. Però que sí que ha tingut. No, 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 Alfredo? Doncs, bueno, en primer lloc, és un tema molt interessant, aquest dels camions. Jo n'hi ha una precisió, potser, a l'hora de... Clar, parlen, surten a vegades els Doria, no? Llavors, crec que a l'hora d'analitzar aquesta... qui és l'amo, això potser ho pots dir ara, no? En aquestes esquadres italianes dels Doria, que són esclavistes de la corona, aquests esclaus són dels esclavistes o són esclaus del rei? Perquè jo suposo que aquí també canvia la seva pròpia, o la seva pròpia evolució i la seva pròpia sort, no? En el sentit, com us deia, has dit que Doria utilitza els esclaus en un moment donat per construir el seu palau. Hi ha una gran diversitat de l'utilització dels esclaus. Els esclaus normalment aquí a Barcelona s'utilitzen normalment de les galeres per netejar el port, a la sorra, per fer tot un munt de treballs, però per exemple no s'utilitzen per la construcció de les galeres a les drassanes, a les drassanes de Nàpols, en canvi, si s'utilitza la gent de les galeres en la pròpia construcció de les embarcacions, no? D'aquestes. Llavors, crec que clar, una galera reial és un cas diferent en el sentit que una galera reial és també la presentació de la pròpia monarquia, el presentació de la monarquia. A més a més, només porta el capital general de la galera, però també a vegades porten els propis monarques o infantes que van cap a Itàlia i després cap a l'Imperi. Llavors, els propis forçats, els propis galiots de la galera són més ben tractats. També per un motiu, davant un possible atac de cursaris necessiten galiots forts per poder fugir. I això ha comentat
El 1699, el Regne de Margarida ve cap a la península i el Morat Arraiz, ja hi ha sospites del que el Morat Arraiz està a la guaita, allà si pot enxampar alguna presa d'aquesta, si enxampar la reina, doncs imagina, no?, que ve a casar Sant Felip de Ser. Llavors hi ha tota una sèrie de, no sé, de condicionants que també hem de tenir present a l'hora d'analitzar la zona aquesta dels forçats. I després també no podria ser una cosa, per exemple, els diputats de Catalunya tenen un paper molt important, ja no tant amb els esclaus, però sí a l'hora de reclamar la liberació dels forçats que han acabat la seva condemna, molt sovint els capitans venien cap a l'altre costat dient, bueno, per allargar el període aquest període de condemna, jo m'imagino que després de mesos i mesos remant, pes la noció del temps i de tot, i els capitans s'aprofiten d'això i allargar el temps de condemna, i els diputats de Catalunya tenen un paper important en això, en reclamar la liberació d'aquests forçats. Bé, en principi era una miqueta ser comentari, però ja dic que això em sembla molt, molt interessant, no? Perquè, bueno, i jo desconeixia el del mercat, el de la compra de l'aliança m'ha semblat molt interessant. Moltes gràcies pel teu comentari. La veritat és que estic d'acord amb tu en el que has dit, ja que les situacions presenten mil matisos i depèn molt del lloc i l'espai. I un apunt sobre el que has dit de la propietat dels esclaus és que, clar, depèn, evidentment, de si són galeres del rei o galeres per a cientistes. En la era reial sabem en aquests anys que són esclaus de Dòria, però també esclaus del rei. El que passa és que quan es fan preses, el rei, la veritat que per Hacienda no ho sé tant, però el rei es reserva el dret de quedar-se aquests esclaus. Què passa? Que també les propietats dels esclaus del rei no només són del rei, també hi ha altres esclaus de particulars, com no sabràs, que es deixen a les galeres. Però sí, i de totes formes, Dòria té esclaus a les galeres, però també en aquests anys hi ha un grup d'esclaus que em pensen que són 16 o 18, que són esclaus de Dòria, que els fica a remar en les galeres, però els fica en condició de bona boia. Aleshores, aquests esclaus estan rebent un sou millor ració, perquè Dòria se cura que els seus esclaus els donen bona ració, però els donen un sou que segurament es queda el propi príncep. Bé, no sé, després, evidentment, la Guerra Reial és excepcional, també és excepcional, i així també hi ha un component, com tu dius, que es manifesta la imatge de la monarquia en la propietat de la Guerra Reial, i clar, també és molt més interessant per a la monarquia catòlica tenir remat a les seves galeres a musulmans infidels que a cristians. Clar, també hi està un valor simbòlic de tenir un infidel castellà remat en les galeres, juntament amb això que es diu de la seguretat de les galeres, que ha estat mesclar per població forçada a mesclar, perquè si no n'hi ha més esclaus n'hi ha un motí. Però sí, també la Guerra Reial és excepcional i estic d'acord que les xusmes es cuiden millor. I jo, els diputats de Catalunya, no coneixia, així que moltes gràcies. Lluís? Coincido pel treball, perquè és una cosa ben interessant. Has donat una dada que a la Galera Reial hi ha hagut 19 morts en 8 anys, i llavors has mostrat una relació en què hi havia 5 persones morts, però totes elles en accident. Tenim idea de quants morts per assoltament, inanició o malaltia hi va haver durant el període? Bueno, gràcies per la pregunta. No ho sé, encara jo en la meva tesi estic recopilant dades i encara no tinc conclusions globals per al conjunt de l'escola d'Espanya, que és el principal objectiu. Jo el que puc apuntar és que són menys dels que ens pensem, perquè n'hi ha com tot un mite al voltant de la galera i la vida dura dels remers i galiots maltractats i passant fam. I realment, les gent lliures de comptes, que evidentment era un blanquet saludar de la situació de les galeres, però les esquadres
com remetjar, almenys els seus remets es vesteixen, es curen als hospitals i moren, però perquè la situació de la població als navilis en general és dura. Però la dada de la guerra real, que és de veres com fan, que potser era una guerra excepcional i que estava més ben cuidada, només va una taxa de, un percentatge mitjana de dos primers i mitjan any, és molt poc, i no altres populacions generals, però no apareixen molts morts. Moren, però no són barbaritats. Enric, Toni Jolins. Jo volia dos comentaris. Un, que em va venir amb això. Nosaltres fa anys a l'adreçada vam publicar un estudi que vam fer al centre del Regiment de Sant Cugat, que precisament van intentar comprendre amb el que representa l'esforç de remar i el tipus d'alimentació i hidratació que rebien, fins a quin punt aquesta imatge del remer mort de gana, que patia, o sigui, és una visió que transmet la literatura. En realitat, el que demostrava l'estudi és que era una, o sigui, rebien una alimentació i una hidratació suficient per una raó purament egoista. El remer està destinat a realitzar un gran esforç, no continuat, sinó en un cert moment. Llavors, sembla que estava molt ben calculat fins a quin punt podien tenir aquesta mena de reserva d'energia. És un tema que està estudiat. I jo, el comentari que volia fer, que és com una cosa per seguir present. Quan es parla de la bombolla, normalment es pensa, sobretot des del punt, sempre es parla que és un treballador, entre cometes, lliure, que cobra un salari, etc. Des del punt de vista social. Però la part important és que són els que saben remar. Això és una cosa que moltes vegades s'oblida. Una galera amb 300 remers no es mou. No es mou. El que necessites és gent que sàpiga remar. Remar no és fàcil. I remar un rem com el d'una galera, més complicat. I remar amb 60 rems, a la vegada és molt difícil. Llavors, es tracta d'un personatge que té una, no diríem una qualificació en termes poder, però té unes habilitats que és el que li dona valor. Per això que són tan importants, i això de vegades s'oblida. I es considera que bueno, aquests eren una gent estranya que se'ls pagava un sou perquè, mira, em sembla que s'havien acostumat a la vida galera i no volien. No. Són una gent molt important perquè el que fa que es mou d'una galera no són els que remen, és el que sap com s'ha de remar i com fer la maniobra. Això és tan important, només perquè ho tinguis present, perquè és una figura que jo crec que no rep prou atenció des del punt de vista, operatiu. Sembla que és un més. A més a més, perdó, seguint amb el que diu l'Enric, a més a més fan una funció de control. De control dins de la pròpia dels galions, no? Són l'enllaç entre el comit, els capitans, els soldats, i per garantir o evitar motins dels esclaus i dels forçats, sobretot. O sigui que les bones boies per això també mengen millor i la seva ració també és més important. La veritat que la figura de bona boia en la moderna no hi ha estudis específics sobre ella, sobretot el segle XV, sí, i el que diuen els treballs sobre les bona boies que moltes vegades aquesta voluntarietat, en realitat, era falsa. Era gent que estava ofegada per les deutes, que no tenien on caure morta en xocs, i aleshores s'aprofitaven les esquadres de galeres per a contractar-los. Inclús, no recordo el que deia, com les pròpies esquadres, quan les bonavolles estaven al rem, s'encarregaven d'endeutar-los perquè una vegada s'acabava el contracte no puguin sortir. Dit això, jo no sé fins a quin punt, potser ha traduït millor en l'edat moderna, es continua utilitzant recurrentment la figura de bona boia. Hi ha un treball sobre les esforçats de galeres a la Cartagena del segle XVIII, on l'autor diu que pràcticament no existia ja la figura, que tots els remers que cobraven un sou eren forçats, que havien acabat les seves condemnes, però continuaven a prendre les galeres i es pagaven un sou. I de fet, jo la documentació de principis del desert, que és el que he estat estudiant fins ara,
apareixen sous de bona olla, però tots són forçats, que han acabat les condemnes i aleshores es paguen. Però tu ho dius, són forçats que han acabat la condemna. És a dir, són gent que ha tingut, per gràcia seva, l'oportunitat d'aprendre l'ofici. És a dir, la qüestió és que tu carregues una galera amb forçats que acaben d'arribar i és força, no és tècnica, per tant, no és útil. El Bonavoy el que representa és la tècnica, diguem l'experiència. Els forçats que han acabat la seva carrera, entre cometes, de forçat i que continuen, són gent amb qui s'exposa que han adquirit l'habilitat de la mà. Clar, però sí, estic d'acord amb els esclaus. I de fet, hi ha un treball, unes investigadores que ho estan treballant per les galeres franceses i elles parlen dels esclaus com a experts interns de les galeres perquè són els que més temps ho manen. Al final, els esclaus, si són els que més temps estan remant, també són els més experts al rem i que inclús s'encarreguen. Jo no ho sé per a l'Espada d'Espanya, aquesta dona d'Antigua Way s'ho dic per a les galeres franceses, que són els que s'encarreguen d'entrenar els nous remers. Jo tampoc sé fins a quin punt la condició d'esclau forçat o d'una olla determina la relació amb les oficials. No ho sé. Que si hi ha un home amb un tall lliure determina que és el que controla la xusma. Jo crec que ahir n'hi ha més... les jerarquies no estan tan marcades en relació amb el remer. És un presentiment, no... Però aquí hi ha raó que diu l'Enric, que per exemple una persona que porti 5 anys remant ha adquirit una tècnica que dona el major rendiment amb el menor esforç perquè li convé a ell mateix per augmentar. I a les esquadres que no es poden soltar, que prefereixen a ser pal. O sigui, aquest fet és important, el fet que sàpiguen remar, o que aprenguin a remar, perquè el rem és molt dur, però si tu aprens a remar, remaràs amb més facilitat i sense tant esforç, i per tant patiràs menys la manca d'alimentació relativa. Segur que hi ha manca d'alimentació de proteïnes. Molt bé, doncs moltes gràcies, Teresa. I Ramon, ho has pogut resoldre?